Un any més, les paradetes van omplir els carrers i les places del barri antic, amb una àmplia oferta de productes, des de remeis, joguines, regals de tot tipus, fins i tot roba. Però un dels protagonistes van ser els productes gastronòmics, de proximitat. Una fira que té un públic molt fidel. No, hombre, aquí és qüestió de tindre l'article adequat i la qualitat adequada, i la gent és fidel i cada any torna. Un dels èxits de la fira d'enguany, l'espai dedicat a artistes locals que s'han estrenat en aquesta edició. I és que un altre dels reclams d'aquesta mostra és l'actuació de músic en diversos espais de Santpedor. Una fira que cada any agafa més cos i incorpora una programació més àmplia i variada per a totes les edats, on les entitats i associacions del poble en són protagonistes indispensables per fer-la possible. No hi ha faltat les activitats adreçades als més menuts de la família. D'altra banda, l'Ajuntament de Santpedor, en un comunicat, ha volgut agrair l'esforç i dedicació de totes les entitats, associacions, persones voluntàries i personal de l'Ajuntament que han fet possible la fira un any més.